Smile and Learn. Avui coneixerem les parts del cervell i el seu funcionament. El cervell és l'òrgan més important del sistema nerviós. Està situat al cap i protegit pel crani. T'has preguntat mai per què respirem sense que ens n'adonem o per què recordem el camí de l'escola sense pensar-hi? El cervell s'encarrega de coordinar totes les funcions vitals del nostre cos i de donar sentit al que passa. Rep senyals del nostre voltant i envia missatges a les diferents parts del cos per respondre de forma adequada. El cervell es divideix en 3 parts: el cerebel, el tronc encefàlic i l'escorça cerebral. El cerebel controla l'equilibri, el moviment i la coordinació del cos humà. Gràcies al cerebel podem caminar, mantenir l'estabilitat o fer esport. El tronc encefàlic connecta el cervell amb la mèdula espinal, que baixa des del coll fins al final de l'esquena. A més, s'encarrega de coordinar totes les funcions vitals del nostre cos, com per exemple, respirar, digerir els aliments o impulsar la sang per tot l'organisme. L'escorça cerebral és la capa més externa del cervell. Està formada per les neurones, un tipus de cèl·lules connectades entre si que transmeten la informació a partir d'impulsos nerviosos. El cervell és el director del cos. Rep senyals del nostre voltant i envia missatges perquè les diferents parts, cames, braços, etc., responguin de manera adequada. Per exemple, si toquem un plat calent, el cervell enviarà una senyal a la nostra mà perquè deixem el plat ràpid. Menys mal, si no, podríem cremar-nos. El cervell està dividit en 2 grans parts, l'hemisferi dret i l'hemisferi esquerre, que estan connectats entre si per unes fibres conegudes com el cos callós. A l'hemisferi esquerre es porten a terme tasques molt importants com el càlcul, el raonament o el llenguatge. A l'hemisferi dret es porten a terme tasques relacionades amb la intuïció i la creativitat. Sí, aquest hemisferi s'encarrega de la música i l'art. Sabies que l'hemisferi dret s'encarrega del control de la part esquerra del nostre cos i l'hemisferi esquerre de la part dreta? Que curiós, està creuat! Tots 2 hemisferis estan formats per 4 lòbuls: frontal, parietal, temporal i occipital. Cadascun porta a terme diferents funcions del cervell. El lòbul frontal s'encarrega de planificar les accions que hem de fer i de regular les emocions. El lòbul parietal s'ocupa de donar significat a la informació que rep dels sentits. El lòbul temporal s'encarrega de funcions que tenen a veure amb la memòria o el reconeixement de cares. I el lòbul occipital s'ocupa de processar la informació visual. Com has pogut veure, el cervell és un òrgan molt important i per aquest motiu hem de cuidar-lo i exercitar-lo. Et donem 5 consells bàsics. Protegeix el teu cap amb un casc quan vagis en bicicleta o en moto. Menja aliments saludables que proporcionin energia al teu cervell. Fes exercici físic. Dorm almenys 8 hores al dia perquè el teu cervell recarregui les piles. Llegeix, juga i resol trencaclosques o desafiaments matemàtics per mantenir el teu cervell actiu. Oi que el cervell és meravellós? Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.